Tot i que la vida a les Terres de l'Ebre està molt relacionada al seu riu, l'altre gran protagonista és el mar Mediterrani. Les llargues platges de sorra fina i les aigües poc profundes són ideals per a tot aquell que desitgi gaudir en família de la natura en un espai poc massificat. El litoral de les Terres de l'Ebre s'estén al llarg de 142 quilòmetres de penya-segats, caletes amagades vorejades de pins i platges naturals. Les vistes d'aquests paisatges són impressionants, un autèntic regal per als sentits. A més de platges verges, el litoral de les comarques de l'Ebre ofereix un ecosistema singular fruit de la unió entre les corrents marítimes i les aigües fluvials al delta de l'Ebre. Un altre atractiu del litoral de les Terres de l'Ebre són els pobles costaners d'esperit mariner, com l'Ametlla de Mar, l'Ampolla, Sant Carles de la Ràpita o les Cases d'Alcanar. En ells s'hi pot descobrir la llarga tradició pesquera que constitueix una de les principals fonts de vida dels seus habitants. Així doncs, podem deixar-nos seduir pel caràcter més mediterrani de les Terres de l'Ebre, tot observant com s'adoben les xarxes, veient l'arribada de les barques o tastant la seva gastronomia. Terres de l'Ebre, on t'aturen els detalls.